Hola, doncs avui seguirem fent treball sobre els components oculars, visuals, òptics, per millorar doncs, el nostre benestar i poder-nos recuperar millor després d'un teletreball o de qualsevol afer que ens hagi demanat molta intensitat visual i per tant també ens hagi produït un desgast i un cansament, d'acord? Abans que res, també dir-vos que si busqueu el podcast o el vídeo de YouTube on hi ha penjat el palmeig, no? L'exercici anterior de descans d'ulls, està bé començar fent un palmeig i també quan acabem aquest petit exercici acabar-lo també fent un palmeig, d'acord? Anem directament a l'exercici. Ens asseiem còmodament i tanquem els ulls. Només tancar els ulls aquietem tota l'entrada d'estímul visual lumínic i, per tant, els ulls closos ja és un descans en si. Hi ha gent, però, que sembla que aquesta interioritat de la nostra mirada tancada, closa, interna, li produeixi un sacseig mental i li vinguin quantitat de pensaments, quantitat de brunzit, quantitat de pol·lució mental. Aleshores, senzillament, hem de saber que el pensament no té identitat pròpia i que viu de la nostra focalitat. El que faré serà observar les fosses nasals i com des de les fosses nasals es produeix la respiració. Com inspiro captant l'aire, com immediatament aquest aire és distribuït via pulmonar i com finalment torna a ser expulsat a través de les fosses nasals. Inspiro, exhalo i lligo la meva respiració amb els globus oculars. I des de la meva mirada interna, aquesta capacitat sensible de focalitzar la meva percepció allà on jo vull, especialment aquells racons que em són propis de la meva pròpia anatomia física ara, els glòbuls oculars, observo que lligant la meva respiració i els ulls, aquests semblen respirar, com els pulmons. Inspirant es dilaten, exhalant es contrauen. Però ho faig d'una manera molt tova, molt suau, molt gentil. Haig de tenir en compte que la respiració pot afectar fins i tot a la pressió intraocular i per tant no ho faré d'una manera foragitada i colpejant, sinó de la manera més amable que pugui fer-ho, inspirant i exhalant, sentint que els meus ulls es dilaten, així que inspiro, que es contrauen, així que exhalo. La inspiració sempre és una captació, l'exhalació és sempre una expulsió. Inspirant, capto alguna cosa que em porti regeneració. Pot ser la llum fantàstica, daurada, que amb cada inspiració penetra, il·lumina, tenyeix, per exemple, de llum daurada tot el globus ocular i exhalant, expulso l'ombra, allò que provoca el cansament, allò que provoca la desharmonia a cada glòbul ocular. També ho podria fer en qualsevol element, un foc depurador que no crema, sinó que regenera i cada exhalació el fum d'allò que li és limitant per la meva vista. Podria fer-ho amb l'aigua més preuada, més pura, inspirant, carrego d'aquesta humitat, d'aquesta pluja divina, cada glòbul ocular amb cada inspiració i exhalant expulso aquesta aigua, aquest contingent aquós un cop utilitzat.
puc imaginar-me l'element que vulgui, allò que realment ressoni a mi, inspirant ho capto, exhalant ho buido, inspirant regenero, exhalant elimino tot allò que m'és tòxic. I quan acabi, quan en tingui suficient, aleshores faré el palmeig, com està explicat al podcast, al vídeo anterior. I això serà suficient. Properament, nous trucs senzills, humils, però altament efectius.